S'Arc del Triomf és el seu hàbitat natural. És mal de seguir quan les cames acceleren, però uns rivals tan invisibles com implacables, la vida i el destí, han provocat que Tomeu Rigo se reinventi per travessar noves metes. La crisi m'ha fet canviar molt, teníem un camí, una direcció, surten traves, veus que per aquell camí no arribaràs i, clar, t'ha canviat sentit. Un gir copernicà i vital per un atleta que ja destacava de ben jove. Vaig quedar 8è al Campionat d'Espanya, tenint en compte que l'any següent, els 3 primers del mateix campionat, s'anaven a les Olimpiades. Jo tenia 23 anys, me va guanyar David Bustos. Bustos, amic i coetani, però qui no va poder seguir a la pujada cap a registres més notables. Qui volia guanyar el pes, realment, o mantenir-me uns anys, havia de poder córrer més. I me la vaig jugar, a Sòria la cosa no va anar bé, ni jo ni la resta de companys que estàvem aquell anys, i després ja vaig decidir tornar i que l'atletisme passés a un segon plànol. Es retornen als orígens, converteix Tomeu en entrenador ara fa un any. Els inicis del seu grup, els espartans, són humils. Encara no són 300, però els deixebles no aturen de créixer. Son diferentes entrenamientos, tanto de series, como de gimnasio, como de entrenamientos largos, y la verdad que son muy buenos. Yo prácticamente he aprendido a entrenar con él. Se preocupa mucho del individualismo de cada persona porque aquí no todos tenemos el mismo nivel. Hay gente que tiene muy alto nivel y otros pues menos nivel y se preocupa individualmente de cada uno de nosotros. Tomeu és campió balear de 1.500, la pista és seva, però cerca el cuquet competitiu amb les curses de 10 quilòmetres. Per carrera de 10 quilòmetres sí que sé que aquí hi ha gent que me pot guanyar amb alguna carrera. Jo també els puc guanyar, però me poden guanyar. I això fa que mantengui un poc la motivació de cara a entrenar. I donem a comprovar-ho. El mestre d'Estartant vol impartir una classe magistral a l'asfalt de la cursa dels emprenedors. Així forja una victòria Tomeu Rigo. Bon dia, avui no me toca classe amb els atlots, entreno, avui me toca a mi. Almenys si el dia és propici i és part VIP, i fem una bona cursa. Fins ara. Dorsal 298, al Leo. I aquí l'embull se diu circuit trencacames, que no és precisament amable amb les característiques de Rigo, però no hi arribin ses forces o faran els ànims de la seva atlota, na Laura. Suerte. És veritat que hi ha un rival bastant fort que està aquí al costat, Juan Navarro, que ja està més preparat per un circuit dur així de pujades, i ara veurem com va la cosa. El cara a cara és instantani. Rigo i Navarro viatgen tots sols, sense deixar un metre d'espai. Demostra que té un darrer canvi de ritme amagat i s'imposa en un sprint agònic. Una carrera que quan vols canviar el res ja tens les cames buides, de pujar, baixar, escales que te frenen, però bueno, és veritat que content amb el resultat i res, ja han complit per diumenge. Un diumenge triomfal d'un esportista que ha canviat de vida, de reptes i d'objectius. Entrenador i atleta, la dualitat perfecta de Tomeu Rigo, nascut per córrer. Te poses en forma, no?